Bon dia a totes i a tots. Estem ací avui per presentar la 7a edició del Rock Penat i estic, com veu, molt ben acompanyat. Ells dos són els dos del bloc, però avui estan ací, bueno, Edu, sabeu que és el secretari local del bloc de Vila-real i al meu costat tinc a José García, que és del bloc de Torreblanca. Són dos inquiets en este món i, per tant, estan ací avui com a coordinadors d'esta edició del Rock Penat. I venen per explicar-nos que estem ja immersos, o anem a estar dins de poc, en el que són les preliminars, eliminatòries, fases presencials, en les que els grups ja tenen aquest contacte tan important en el món de la música, que és directe, el directe, l'estar i enllaçar amb la gent que els escolta. Jo crec que tots els grups que participen, que com sabeu són grups que fan música en la nostra llengua, i ho fan amb una il·lusió grandíssima, perquè el Rock Penat és ja un certamen totalment consolidat, és un referent, jo diria que és, si més no, el més important dels que es fan, tant per la quantia dels premis, com després explicaran, com pel seu format, com per tota la seva trajectòria, jo diria que és, i crec que no m'equivoque si dic que és el més important d'aquest àmbit, d'aquest tipus, en totes les terres de parla de la nostra llengua. M'agradaria destacar també l'impacte que té de ser les coses nostres, de potenciar les coses nostres, no tan sols la música, sinó els pobles on se va, que ara les preliminars, les eliminatòries, seran a Sagunt, a Benicarló i a Almassora, en el que ja se fa també aquesta altra forma d'entendre la vida, d'entendre-la des del valencianisme, des d'aquesta estima a les coses nostres i, per tant, potenciar els nostres productes, que no és tan sols, com dia, la nostra música, sinó tot el que porta al voltant. I en això vull dir que també genera economia. Genera una xicoteta economia, però que és important en els pobles en els que es celebra, perquè ho han detectat en les diferents edicions anteriors que hem tingut. M'agradaria dir que, acabar dient i passar-vos la paraula tant a Edu del Salto com a José García, coordinadors, repetís, d'esta 7a edició de Rock Penat, de dir-vos que tenen tot el nostre recolzament i, a més, que des de l'Ajuntament de Vila-real estem orgullosos de que una final, la final, es celebrarà ací a la nostra ciutat, a Vila-real. Per tant, jo, sobretot, encoratjar-los a continuar en la feina que estan fent. Ells, des del Bloc Jove, que és el bressol d'on naix aquesta idea i des d'on s'acarona per arribar a l'èxit que està tenint edició rere edició, i sa feina que fan, que és una oportunitat per als joves, és donar-los, en aquests temps que corren, donar-los una finestra oberta a una possibilitat, no tan sols per, com dia, pels prèmits, sinó per donar-se a conèixer. Jo crec que cada vegada són més els joves que practiquen la nostra música, la nostra llengua, que saben d'aquests certàmens. Per tant, crec que el que em toca és callar i deixar parlar als que s'ocorren, que són Edu i José. Per tant, no sé en quin ordre voldran parlar, però ells tenen la paraula. Bueno, començaré jo. Moltes gràcies, Pasqual, i molt bon dia. Com ha dit, tenim ací una altra volta el Rock Penat, no? Són 7 anys, com ja vam estar fa poc ací amb Mònica Álvaro presentant aquest concurs festival, que, com hem dit, això fa 7 anys. 7 anys que és un producte local.
aquest producte local s'ha consolidat i no fa una altra cosa que preocupar-se pels pobles que té al costat, no? Com és el cas d'Almassora, o pobles que tal volta estiguin més junts, però que el nostre territori cada volta, com hem dit sempre, anem trencant fronteres, no? Arribem fins a Sagunt, per al sud, arribem fins a Benicarló, ara al nord. Anem obrint territori per a donar cabuda a tota la gent possible, tots els col·lectius, totes les sales de concerts, pubs, bars locals. Això, com hem dit, és xicoteta d'economia, pensem que és una forma de viure, pensem que la joventut es té que manejar i per això fem aquest concurs, no? Com hem dit, de premis econòmics de 1.500 euros i una gira de 3 concerts. Pense que la base principal d'aquest concurs és la canya, però també el peix, no? Donem l'oportunitat i també donem el peix. Ajudem a fer el seu producte, no? Llançar-lo al carrer, ja siga a un casal jove, siga a un pub, siga a la plaça d'un poble. Com hem parlat també de festa popular. Això és festa per a tota la gent, grans minuts, música en valencià, Pedre la Por del valencià. La música que triomfa no té per què ser sols en castellà o en anglès. Aquesta música està de moda, aquesta música que s'escolta cada volta més. Per llàstima, no a les televisions, perquè com hem dit moltes voltes, per a nosaltres és una llàstima que Canal Nou o Radio Televisió Valenciana en general, com a ràdio, estiga tan, com dir-ho, estiga tan enrarellida en este aspecte, no? De que els mitjans de comunicació valencians estiguen destruïts, però nosaltres tenim l'obligació de que aquests productes locals fets des de la humilitat, des d'un principi, fa 7 anys, es consoliden el màxim possible i que siga una altra forma de veure la vida i apropar el valencià, com hem dit sempre, valencià, joventut, cultura, oci, parlem d'economia també, no? Bé, jo pense que ara tindré que donar pas al meu company José García de Torreblanca, que ens presentarà un poquet les semifinals, com hem dit, Sagunt, Benicarló i Almassora. La final serà així al nostre poble, a Vila-real. Si això, quan acabi José, ho repassarem un poquet. Molt bé. Endavant, José. Primer que res, bon dia a tots i totes. I res, en primer lloc, destacar estar tan ben acompanyat, com és de Lluís Pasqual, dues persones tan compromeses en el nostre país i en la nostra cultura. I afegir a el que havia dit el meu company Eduard, vaig explicar una miqueta on se faran les semifinals i quins dies seran. Primer que res, comptarem el dia 23 de gener en la semifinal a Sagunt, on tocaran Poetes Anònims, Brussel·les 38 i Barbaritats. El 30 de gener es desplaçarem el Rock Penat a Benicarló, on tocaran L'Home Brut, Axiomes i La Fístula Balcànica. I per últim, el 6 de febrer ens veurem en Almassora, on tocaran The Brut of Cat, Traficants de Sucre i Contaminació Acústica. És molt important destacar el que ha dit abans el meu company de com s'està obrint el concurs Rock Penat. És a dir, el Rock Penat té que servir com una eina per a vertebrar el que és la nostra cultura arreu del nostre país. Un dels grans objectius, a part de vertebrar la cultura, com ja he dit abans, és trencar també l'estereotip de la música en valencià, que moltes vegades pensem que existeix l'estereotip de que la música en valencià no és viable, no està de moda, i si ara mateixa m'atreviria a dir que gaudís d'una salut prou bona el que és la nostra cultura i la nostra música en valencià. Sempre millorable, però clar, per això estem, per a treballar per ella i per a que continuï creixent, i esperem que en els pròxims anys el Rock Penat se consolidi encara una miqueta més i que cada volta tinga més importància. Com ha dit el meu company Eduard, vull dir-te, és donar la canya i donar el peix. El Rock Penat premia el que és el fer la música, el no tindre temor a fer la música en valencià, a l'expressar-te en la nostra llengua, i per això una part important dels premis és la gira de 3 concerts. És la quantitat econòmica de 1.500 euros és molt interessant per als grups, perquè clar, tens una ajuda, ja sigui per a gravar un disc, per a promocionar-te, però jo destacaria el que és la gira de 3 concerts. Els 3 concerts són el concert del Bloc Rock a Madalena a Castelló, després està el concert que jo diria que és el concert de pes, que és el del 9 d'octubre
l'any passat se va celebrar a Godella, i per últim tenim el Pasquale Rock, que és l'organitza la colla Tio Canya d'aquí de Vila-real. Un dels altres premis, pot ser que siga novetat, és el Premi Socarrats. És el premi que premia el que és la millor composició, vull dir, de lletra. Una part important de la música és la lletra, i l'expressar-se en la nostra llengua, pues, sempre és un al·licient per animar i que se continuïn fent composicions en la nostra llengua. I res més, fins així. Eduard, vols afegir alguna cosa? Sí, voldria afegir que sobretot és el que hem parlat, no? Parlem de família, no? Els grups que entren a participar al Rock Penat ja és una xarxa de contactes, de mails, telèfons, que tots els coneixem, tots. El nostre territori és gran, però tampoc que sigui tan gran com per no conèixer-nos. N'hi ha grups, per exemple, Brussel·les 38, que són de Borriana, i nosaltres no coneixíem absolutament. Són grups de nova formació, grups nobles, gent joventut preparada, no? Formada. Estem parlant de gent que estudia el superior al conservatori, estem parlant de gent que es guanya la vida dignament de la cultura i de la música, no? Aquesta gent és la que té cabuda des de la nostra política, des de Compromís o des del Bloc, evidentment, però també des de Compromís, de cara a unes primàries, unes eleccions. Aquesta és la gent que nosaltres volem estar propera a aquesta gent. Volem estar propera a aquesta gent perquè té unes inquietuds molt similars a les nostres, com per exemple també Axiomes, que és un grup de Benicarló, un grup que segurament té un recorregut, però s'ha preparat exclusivament perquè tocarà el seu poble, tocarà per al seu veïnat, tocarà per a la seva gent, la seva família. Això és una xarxa de contactes, són 7 anys, som molts grups apuntats ja, tenim 6 guanyadors, hem repartit, podem fer números, a una mitjana de 1.000 euros cada edició hem repartit vora 7.000, més de 7.000 euros, simplement per tirar endavant un projecte que dona cultura, que dona joventut, que dona economia també, xicota d'economia, a comerços com pubs, restaurants, altres centres d'oci. És la nostra idea, com hem dit, és la família, això no acaba així, això és un treball anual, no és un treball que dura 3 mesos, després vendran altres festivals, ve l'estiu, tenim més contactes, si venen festivals, podem parlar de festivals com la Pre de la Plana, podem parlar de festivals com la Pre d'Esports, podem parlar de molts festivals que sempre estarem al seu costat, no? Aquests grups, per a nosaltres, és defensar-los no durant gener i febrer, sinó defensar-los durant tot l'any. I ja per últim, com ha afegit també Pasqual i tot, això és un producte local. És un producte local que va néixer a Vila-real, i sense oblidar-nos que el dia 20 de febrer, tindré la final si al poble. Serà una cosa que valorarem més endavant, també farem la presentació de la final. Pensem que és la festa colofó final al nostre poble, que menys que convidarà tota la gent de la nostra contornat, gent de Betxí, gent de Borriana, gent d'Almassora, com hem dit. Nosaltres ajudem al resto de pobles, però els pobles també ens ajuden a nosaltres. Partim d'una idea, que és un projecte comú, i quan tenim un projecte comú tots tirem el braç que vam a dispuesto i anem remant junts. La idea és treballar junts, treballar units, per un compromís també més real cara a la gent, cara a la joventut, cara a la gent formada, cara a la gent que té les inquietuds i vol tirar endavant un projecte, penso jo que és molt important, que ja són 7 anys, i això són els projectes que ens consoliden de tindre així la joventut i l'experiència, com és el cas tindre ser colzat a Pasqual Batalla. També agrair la presència de Pasqual i el seu recolzament sempre a projectes com el Rock Penat, com el van tindre també de Mònica Álvaro per la presentació, i tindrem també el Xavi Ochando cara a la presentació local, no? Presentació del dia 20, com he dit, 20 de febrer, a la final. I per últim, si tenim alguna pregunta o Pasqual vol afegir alguna coseta. No, afegir res, que va néixer a Vila-real i la final serà a Vila-real. I fixeu-vos que, bueno, content de que aquest any la final d'aquesta 7a edició del Rock Penat coincidisca en l'aniversari de la ciutat, el 20 de febrer. És a dir, un dia assenyalat per als vilarealencs i que tindrà ixe colofó en ixa gran final que es farà a Vila-real, i que no vull avançar més perquè ja vindrà, com ha dit Edu, vindrà després la informació. Alguna pregunta? Home. Sí, els horaris i els llocs estem fent. Sí, ja veurem. Nosaltres tota la informació la pengem a través d'una pàgina web que es diu Sons de Xaloc, joves preparats del món del periodisme, que es guanyen la vida al turistament, com se pot, les coses canvien i les pàgines web estan molt, molt més avançades.
Ahir pensem tota la informació. De cara, com hem dit, a Sagunt, que és la propera eliminatòria, el 23 de gener, de cara al 23 de gener tindrem la nota de premsa preparada ja amb els horaris, els grups, també tota la festa que se farà, perquè d'ací cada un tria la seva, no? És un projecte que se porta al poble i ahir s'estudia. Ahir mirem i diem, què voleu fer? El Rock Penat fem un concurs, el concert de diavant o fem alguna cosa més? Manegem a la ciutadania, manegem a la gent. Farem fira d'entitats, farem cercaviles en dolçanes i tabals, farem degustació de productes de la terra, com el cas de Benicarló, com farem la carxofa de Benicarló, farem una degustació per al veïnat. La idea és aquesta, no? De cara el dilluns de la setmana del 23, que si no me falla la memòria...